tarseaban en sobirania. Os estic agrupant les 800 propostes en tres grans grups. Sobirania. Nosaltres defensem la sobirania de Catalunya. Però quan parlem de sobirania de Catalunya, parlem de totes les sobiranies. Perquè la sobirania, què vol dir? La sobirania vol dir capacitat de decidir des de Catalunya totes aquelles coses que afecten a la ciutadania de Catalunya. Això és sobirania. I aquesta sobirania es pot transmetre, traslladar en un format polític o en un altre. Però no és només sobre la forma de relació de Catalunya amb la resta de l'Estat o amb el món en general. També perdem sobirania quan perdem capacitat, per exemple, des de l'autoritat democràtica laboral escollida per la població, que pugui controlar les coses que fan les multinacionals que no són massa agradables. També perdem sobirania. Abans de la reforma laboral, l'autoritat laboral del país estava aquí, a la Generalitat de Catalunya, i podia autoritzar o no un ERO, si era legal o si era il·legal, o si veia que hi havia realitat o hi havia pèrdues o no. I, evidentment, obligava les parts a posar-se d'acord amb un tema o amb un altre. La reforma laboral, això ho dinamita. No hi ha autoritat laboral a Catalunya obligatòria. És només una mediació i bona voluntat per part de l'empresa i per part dels treballadors. Conseqüències? Home, doncs hem perdut sobirania com a ciutadans, perquè nosaltres escollíem uns governants perquè fossin autoritat laboral. Això també és perdre sobirania. I també és perdre sobirania quan amb els vots del Partit Socialista, el Partit Popular, i Convergència i Unió, com no, sempre hi és a tot arreu, es modifica en 10 minuts l'article 135 de la Constitució Espanyola, que diu, senzillament i en resum, que no ens podem endeutar ni una cometa més per pagar la sanitat, per pagar l'educació, per pagar els drets de ciutadania, si estem devent diners als bancs. Primer hem de pagar el deute que tenim amb el banc, primer hem de pagar el deute que tenim al banc, i en tot cas s'inquieta i aparem de l'altre. En resum, ho diu amb altres paraules, però en resum el que diu és això. No és perdre sobirania, això. És a dir, la decisió sobre l'economia del país, que és la més important que pot fer un govern, que és elaborar uns pressupostos, queda reduïda a la capacitat que li deixi aquells a qui deu diners.